Fins ahir dilluns a Otos es van celebrar les festes patronals. Des del dia 4 han anat succeint-se els actes organitzats per a totes les edats. El passat divendres a les 8 de la vesprada va tindre lloc la baixada del Santíssim Crist de la Fe i les solemnes vespres. L'església va congregar a nombrosos veïns que van voler estar presents en aquest acte religiós. A continuació, la Unió Musical La Raboseta va realitzar una cercavila anunciant l'inici de les festes. A les 10 de la nit i al carrer, cada família va preparar la seva taula per gaudir del sopar de germanor. Al voltant de la taula, veïns i visitants gaudint de la vespra de festes. L'alcalde d'Otos, Emili Mira, ens va parlar de l'inici d'aquestes festes. Comencem les festes avui hem celebrat en la iglesia, hem fet la baixa del Cristo i és la vespra que és com si érem on donem inici de manera oficial a les festes d'Otos. A les 11:30 de la nit es va realitzar una desfilada de fanalets amenitzada per sacs de gemecs i amb cançons populars. Grans i menuts van participar d'este passacarrer amb els fanalets que van elaborar amb melons d'Alger. Emili Mira ens explica en què consisteix aquesta festivitat. És una festa on es canten cançons populars, cançons del poble i on els xiquets s'ixen en fanalets fets en melons d'Alger i peguem la volta al poble cantant cançons populars d'ací del municipi. Minuts després, el grup de teatre local va interpretar una obra a la plaça del Llaurador del municipi. El públic assistent va gaudir de l'obra Unes sabates de color corintio, que la Taleca van interpretar amb la professionalitat que els caracteritza. Esta comèdia està dividida en 3 actes que van fer riure al públic a la gana. Amb actes com estos, Otos ha realitzat un any més les seues festes. Una població de tan sols 500 habitants també celebra a la seva mesura d'uns actes que omplin els carrers durant pràcticament una setmana de festa.